a dia d'avui ja, quan naixem, tenim una esperança de vida de 83 anys aquí a Catalunya i hi ha estudis que diuen que al 2050 ja els tindrem de 87. Tenim un gap de 19 anys, això és un promig, un gap de 19 anys en els quals es viu, s'envelleix, però amb no gaire bona salut. I sempre hem estat pensant com podíem allargar la part de bona salut i que el temps de dependència o el temps de mala salut fos més petit. És un canvi de paradigma claríssim que la pandèmia ha accentuat i ha accelerat amb tot el debat i amb la situació crítica que s'ha generat amb les persones grans, amb les residències, i això, en el nostre cas, és una oportunitat. Per què? Perquè a la nostra comarca tenim agents molt potents de diferents àmbits que estan treballant perquè totes aquestes millores siguin possibles. De fet, ja s'han fet avenços. Una part importantíssima per tindre més bona salut durant més anys és detectar quan comences a tenir, quan comença l'etapa de fragilitat. I això és fonamentalment el que ens hem dedicat amb el projecte PECO. Hem fet un pilot, un primer pilot, i amb aquest pilot hem pogut aconseguir dades de més de 120 persones. I amb aquestes 120 persones hem fet valoracions geriàtriques que són de diverses escales, que és com es mesura la fragilitat. I a part, nosaltres hem introduït un aparell, un disseny tecnològic nostre, que és un sensor de la manera en què s'exerceix la força de la mà. Què implica això? Vol dir que solament fent una senzilla prova, que és fer així, ja sabem si té tendència cap a la fragilitat o no. El segon pilot és un longitudinal, no és transversal. Primer es fa una prova durant una setmana. Durant aquesta setmana, amb la persona se li dona un sensor inercial, que és un dels nostres que hem utilitzat en altres projectes, que monitoritza el moviment humà. I després, al cap d'un any, tornem a monitoritzar el mateix i fem una comparativa si hi ha un cert declive. Però tot és el mateix fi. El que volem és detectar la fragilitat en els estadis primerencs i per aquí actuar. No totes les comarques tenen la possibilitat de tenir una institució acadèmica, universitària en aquest cas, com és la Universitat Politècnica. A la comarca del Garraf la tenim i a més estem treballant conjuntament des de fa temps i hem estat capaços de fer-ho trobant un nexe d'unió amb la voluntat de transformar, innovar i generar oportunitats en l'àmbit de l'atenció a les persones i de les cures. Per tant, hem de continuar treballant amb la Universitat Politècnica perquè aquest projecte sigui una realitat. Per primera vegada s'ha aconseguit que se treballi conjuntament administracions públiques amb la universitat, amb fundacions i amb empreses privades. Aquest projecte ens ha ajudat a conèixer-nos més i a visualitzar aquesta possibilitat de treball conjunt, que altres comarques no tenen. Jo crec que això ho hem d'aprofitar. Podríem ser pioners, i han sigut pioners en alguna cosa, però podrien ser pioners en altres aspectes dintre d'aquest àmbit, que jo crec que és molt important. Tothom serà benvingut en aquest projecte de comarca cuidadora i saludable, per tant, només cal que tothom que ho vulgui, encara que potser només sigui per opinar, truqui a la porta i comenci a formar part d'aquest nou escenari a la nostra comarca.